Som Corps i som importants. Com us vau conèixer, qui va iniciar el grup i per què? Jo vaig iniciar el grup i des de fa temps ens coneixem jo i l'Adrià i l'Emili i ens va integrar a la música. Des de quan fa que toqueu junts i on toqueu? Els quatre toquem des de mig del novembre i hem estat tocant a l'Espai Jove de Ribes i ara quan tenim els Ribes toquem aquí a L'Institut d'en Ramon Benapés. Quin és el motiu del vostre nom? Bé, després d'unes idees que vam tenir, vaig tenir la idea que ens podíem dir Corps, però canviant la B per la B baixa perquè volíem que fos un nom propi i no el de l'animal. I bé, al principi era perquè ens agradava el nom, però al final aquest canvi de B a B baixa creiem que ens identifica d'una manera que té molta història i al final ens acaba identificant bastant aquest nom. Quin és l'estil de música que toqueu? De moment toquem rock alternatiu. Sí, com grups com The Strokes, també toquem rock tipus AC/DC. No ens fiquem límits perquè igualment si hi ha alguna cançó d'altre tipus de rock Quina és la vostra motivació o objectiu principal? Bé, realment això ho fem perquè ens agrada la música, perquè ens agrada tocar i tampoc tenim un somni de ser famosos, però si tenim aspiracions al final si surt algú doncs sí, bueno, per provar. Compartir la nostra Sí. i la nostra energia. Al final el que més caracteritza el nostre grup crec que és la nostra personalitat i l'ambient que hi ha més que la música com a tal. Sí, sobretot volem transmetre les cançons que més ens agraden a nosaltres, que no té per què ser les cançons més conegudes, però les volem reconèixer i si hi ha cap d'alguna nosaltres. Em dic Emili Feriscoll i tinc 16 anys. Què estudies o què fas? Ara estic fent el batxillerat artístic a l'Institut Benapés, Quin instrument toques? la bateria. Des de quan fa que toques el grup? Aproximadament des del juny. En un futur et veus tocant amb el grup? Si tot va bé, sí. I l'última pregunta, què és el que busques tocant al grup? Passar una bona estona, riure, que és el que normalment fem, i si podem tocar davant de gent perquè al final són experiències tot. Vols aportar alguna cosa més? És difícil conviure amb el grup? Hi ha moltes baralles? No, normalment no hi ha baralles, sempre hi ha més bromes i més moments graciosos. L'únic que al ser un dels integrants més tranquils a vegades és més complicat seguir les cançons, però bueno, al cap i a la fi les bromes van bé per alleugerar una mica l'ambient i bé, al final... És més tímid, més introvertit. Has dit el més tranquil. Sí, i al final doncs jo crec que és un grup bastant divertit, que busquem coses positives i és el que volem transmetre. Moltes gràcies. Em dic Laura Ferrer i López i tinc 16 anys. Què estudies o què fas? Doncs ara mateix estic fent primer de batxillerat en artístic, encara que vull marxar i estudiar música. Quin instrument toques dins el grup? Dins del grup toco la guitarra elèctrica, amb el piano. Des de quan fa que estàs al grup? L'Emili m'ho va proposar a l'octubre, però no vaig començar a tocar fins ara. En un futur et veus tocant amb el teu grup? Amb Corps m'agradaria, però no sé. I última pregunta, què és el que busques tocant al grup? Passar-m'ho bé. Quan estic amb ells em posen una mica nerviosa, però m'ho passo molt bé. I és molt guai. Des del primer dia va ser una sensació molt guai. I fins que duri, estaré bé.
Tens alguna més que afegir? Doncs explicar-nos com és l'experiència dins del grup, és difícil conviure amb tants homes. Ai, sí. Doncs al principi va ser... Estava molt content amb ells, però quan portes 4 hores fent amb ells, ja és que ets maco, Són uns pallassos els tres. Els tres són uns pallassos. I quan la lien sí que... Has d'aprendre a controlar-te una mica, però els agafes carinyo i és fàstic. Em dic Adrià Messia García i tinc 16 anys. Què estudies o què fas? Faig batxillerat científic i Quin és l'instrument que toques? toco el baix, però en alguna ocasió potser toco la guitarra o el piano. Des de quan fa que estàs al grup? El 16 de juliol de l'any passat tenien un concert i em van preguntar si podia ajudar-los perquè el baixista no estava. Llavors vaig anar i em van dir que els hi va agradar i a més el baixista va haver de deixar el grup perquè vivia molt lluny. Llavors... En un futur et veus tocar amb corps? Sí, Eh, bueno, jo no busco èxit ni fama, però en realitat el que vull és simplement... Com a líder. Exacte, com a co-líder, diguéssim. No busco cap mena de benefici, simplement estar amb els meus amics, però a més, com tots som autodidactes, però veig que hi ha bastant de nivell, crec que tenim oportunitats. vols afegir alguna més? És difícil conviure amb aquest grup? Bueno, si a vegades aguantar-los es fa una mica pesat, però com a persona més madura sóc el que ha de portar les... Ha d'aprendre el control de certes situacions, no? Perquè no es descontroli, perquè estiguin atents, com ara, per exemple. Soc en Biel Jack Sprits i soc integrant de Cors. Què estudies o què fas? Actualment estic estudiant un grau d'informàtica al Joaquim Guim de Vilanova i la Geltrú. Quin instrument toques? Toco la guitarra Des de quan fa que estàs al grup? des de fa ja un any llarg. En un futur et veus tocant amb el teu grup? Possiblement. I finalment, què és el que busques tocant al grup? Passar l'estona és com un hobby per mi. Tens alguna més que afegir? És No. difícil conviure amb el grup? Hi ha baralles? Una mica. És una mica difícil conviure amb el grup a vegades, però em sé adaptar. Molt bé, doncs ara us farem unes preguntes de Sant Jordi, vale? És la vostra primera vegada tocant junts en públic? No. Per alguns sí, com pot ser la Laura, que serà el seu primer cop formant part del grup, però altres que ja portem més temps ja serà el segon cop o el tercer. I què penseu d'aquesta oportunitat? Serà positiva o negativa? Principalment positiva, doncs perquè ens dona visibilitat davant dels dos. I també perquè ens ajudarà a perdre una mica aquesta por escènica i al final acabarem perdent nervis i cada cop ens sortirà millor. Teniu pensat què tocareu o sou més d'improvisar? Tenim pensat el que tocarem, més o menys. Ens regim pel gènere. Sí, també volem tenir-ho tot una mica més estructurat per no tenir cap imprevist i poder practicar-ho més. Fem llistes d'idees, però no tenim cantant amb les possibilitats. Les descartem. Sí, o sigui, potser pel públic es fa cansat encara que nosaltres les activitats. I l'última pregunta. Quin és l'objectiu de voler tocar a Sant Jordi? Per què us veu apuntar o per què veu decidir participar? Doncs jo crec que principalment perquè, òbviament, no tothom està i així, doncs, potser si algú en reconeix, Per és gran. Es comença per aquestes coses. Win va començar amb 4 espectacles. I bueno, al final és això, donar-nos visibilitat i donar a conèixer també gent que no és de l'institut, doncs tenir una imatge com a grup. Moltes gràcies.